Muy buena vesprada a todos y muchas gracias por la vuestra atención. Regidor de Falles, Comerç y Mercats del excelentísimo Ayuntamiento de Valencia y presidente de Junta Central Fallera, Santiago Ballester. Fallera Mayor Infantil de Valencia, Marina García Rivas y Cordonor. Empresas, instituciones, patrocinadores y colaboradores de diferentes campeonatos esportivos. Componentes de Junta Central Fallera, Falleres Machos Infantils y Presidentes Infantils de las comisiones participantes, Falleres y Falleres, es un placer para mí dirigirme a todos vosotros en esta gala del esport infantil. Anem a comenzar ahora con este vídeo que vos he preparado. El casal de la comisión Bisbe Jaume Pérez, Lluís Olià, la pista de bigles Cosmic Bowling Valencia, las instalaciones de Sport City de Massanassa y Camp de Castellar, el Belli del Túria, la ciudad esportiva de Paterna y la alquería del básquet. Y ahora sí, anem a proceder ya al lliurament de trofeos. Per eso solicitem la presencia de la Cort d'Honor de la Fallera Major Infantil de Valencia. Comencem per la xiqueta Valeria Casanova Carratalà. Thank you.
Infantil de Valencia, Marina García Arribas. Infantils de les comissions de cada falla, pues donar-les gràcies per poder participar, per fer un any més este concurs possible. També vull destacar la col·laboració de Junta Central Fallera i dels membres de la Delegació d'Esports i donar-les gràcies a tot el món i demanar-los per favor que continuï col·laborant per a que aquesta gala infantil d'esports puga continuar fent-se durant tots els anys. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Marina. Un plaer tindre-vos ací. I ara comencem ja este lliurament de premis. Vos demanem a totes i a tots que vos quedeu fins al final de l'acte perquè voldríem al finalitzar realitzar una fotografia conjunta amb tots els premiats i en primer lloc demanem la presència per a poder entregar els premis de bàsquet a la responsable de béns de València Bàsquet, Luna Poveda. Anem a començar amb els trofeus de bàsquet. Y ahora continúen a mi
l'equip subcampió de bàsquet 3x3, que ha sigut el format per Maximiliano Folgado Valero, Ulises Folgado Valero, Federico López Gallardo i Marc López Gallardo, de la falla Primat Reig Vinaròs. Disculpeu.
Anem a cridar-los bé quan toca. Me disculpeu. Campió de la categoria sub-10 masculí, Daniel Esteban Llamas, de la falla més de Belver, Maria Rivera. Ara sí. Continuem i
en la competició per equips, el tercer classificat amb 550 punts ha sigut l'equip format per Mario García Alonso, Sergio Quevedo Rabadán i Jorge Rabadán Serrano de la Falla, Andrés Piles i Pan Salvador José.
per la vostra col·laboració. Al igual que a Vera, Roberto, el desitgem el millor en la teva carrera esportiva, molts èxits. I ara arribem a les categories dels esports més autòctons de la nostra comunitat, els del món de la pilota valenciana. Des de la delegació d'esports volem abans comentar-vos les novetats per a la pròxima temporada, que són tres molt importants. El campionat regular es disputarà en partides d'anada i de tornada, començant més prompte en el calendari. A més, tindrem la incorporació d'una nova lliga per als cadets o juvenils, on només competiran fallers i falleres de 14 a 18 anys. En lo que serà una lliga d'iniciació a l'escola i corda. I per últim, tindrem la creació de l'escola de pilota Junta Central Fallera, amb entrenaments supervisats per personal tècnic qualificat. Una escola vinculada amb el naixement del club de pilota Junta Central Fallera que integrarà jugadors i jugadores de qualsevol edat, amb fitxa federativa, obertures d'assegurança i amb la possibilitat de competir en les lligues regulars de la Federació de Pilota Valenciana. Aquestes tres novetats les volem incorporar d'una manera immediata. Així tenim tota la informació, totes les novetats, que en breu podrem ja disfrutar. Bé, que és un esport que té molt de seguidor, molt aficionat, i esperem que podeu disfrutar molt en el proper exercici faller. I ara sí, anem a començar pels trofeus de la categoria de One Ball. Muñoz Cebolla, de la falla Humanista Mariner Manuel Simón.
la temporada, que de no es verá David Muñoz Cebolla, de la Falla. Thank you.
Enhorabuena a la Falla CNK Lleida. Y continuem amb l'equip campió en la categoria Divisió d'Honor A, que està format per Álvaro Navarro Díaz, José Luis Serrano Aparici, Arnau San Juan Gracia i Aitana San Juan Gracia, de la Falla Gallardo Luz.
les paraules del vicepresident d'Esports de Junta Central Fallera, Gavi Arenal. Buenas tardes. Primero de todo, enhorabuena a esos chiquillos y a las chiquillas que competís cada año desde vuestras comisiones en los diferentes deportes que se proponen desde esta Junta Central Fallera. Queremos que sigáis fomentando ese deporte en vuestras comisiones, que no decaigáis en el esfuerzo de venir cada fin de semana a representar a vuestras comisiones. Desde aquí, como habéis visto, vamos a apostar fuerte por la pelota valenciana porque es el deporte autóctono de aquí, de la Comunidad Valenciana y sobre todo de Valencia, creando esta escuela de Junta Central Fallera, donde sí que vamos a hacer énfasis sobre todo con esos juveniles y esos cadetes que ahora cuando cumplen 14 años se quedan en un limbo y no saben dónde, no sabemos de ninguna comisión dónde colocarlos, ¿no? No saben si somos mayores o somos infantiles, ¿no? Pues desde aquí vamos a intentar que sigan compitiendo con nosotros, que sigan entrenando y que, bueno, que al final la finalidad de esta delegación de deportes es que sigan los niños compitiendo desde una competición sana, que no sea competición que no sea sana. Y solamente me queda decir que muchas gracias al equipo de la delegación de deportes, a la Corte y a la Federación Mayor Infantil por asistir a esta bonita gala de deportes en este marco tan chulo. Y que nada, que muchas gracias, que os esperamos el año que viene, que sigáis fomentando el deporte y que cada vez veamos este salón más lleno de niños. Muchas gracias. Muchas gracias a nuestro vicepresidente Esports. De animar a la presencia en el escenario de todos los esportistas que han conseguido la segunda recompensa hoy para hacer una fotografía conjunta en record de este acto. Sabía que estaba y no nos hemos dado cuenta, perdona.